Soc mare d'un noi amb TEA, que va ser diagnosticat a primer de primària. La tutora ens va informar que hi havia un possible trastorn d'aprenentatge i ens vam posar en mans especialistes. A partir d'aquí vam detectar possibles alteracions en comportaments a casa, que, per exemple, la psicomotricitat fina, escrivia malament, seguia fent la pinça tot i tenir una edat més avançada, el tema de mobilitat, de córrer, de saltar, tenia moltes dificultats. Soc la mare d'un nen que té TEA, ¿vale?, que està diagnosticat fa justament un any, ¿vale?, però sí que això, tota aquesta història va començar fa dos, ¿vale?, quan justament comença el que és P2. Sempre anava molt ràpid, molt nerviós, no tenia una aturació. La meva angoixa era perquè no arribava a menjar trossos, és a dir, encara estava amb un menjar triturat i no arribava a menjar ni un tros de pa, ni galetes, ni res. Fixant-nos més a casa, sí que al ser fill únic no ens havíem donat compte, perquè no teníem un antecedent, però fixant-nos després hem començat a trobar detalls amb la psicomotricitat, tant la fina com la gruixuda, amb el córrer, amb la mobilitat, el jugar, l'escriure, tots aquests aspectes vam veure que no eren normals. A P2, amb la tutora, ens vam fer les reunions, ens van dir d'anar-nos amb especialistes, on allà podríem guiar-nos una mica que és per què motiu podia passar tot això al meu nen. En aquest cas, van dir que podria ser un possible TEA. Bueno, et cau el món a sobre perquè penses que no te'n sortiràs, que no tiraràs endavant, però amb ajuda de professionals de Sant Joan de Déu doncs vam fer un munt de formacions, un munt de teràpies, va començar a fer una teràpia individualitzada i després grupal, que ens va funcionar molt bé amb nanos com ells. Cada 15 dies ens trobàvem a Sant Joan de Déu i treballàvem continguts. Fins que als 18 anys li van donar l'alta de Sant Joan de Déu i és un adult funcional que està estudiant una carrera universitària. La primera sensació com a mare és de tindre por, molta por. Llavors, s'ha d'enfrontar aquesta por i amb els especialistes que estiguis al costat teu et van donar una mica de guia de com anar fent i això, mica en mica, la por va desapareixent i vas veient també tot el que els avanços que aconsegueixes i això et dona més forces per continuar davant.